La primera aventura d'aquesta setmana comença en una peculiar granja ubicada a la comarca vitivinícola del Penedès, a poc més de 30 quilòmetres en línia recta al nord-oest de la ciutat de Barcelona. La majoria de conreus d'aquesta zona són vinyes i la granja funciona específicament per ajudar a les tasques de producció vitivinícola, però també a aconseguir uns millors vins i caves. Mitjançant la biodinàmica i l'observació de com treballem la terra amb els cavalls, amb tots els preparats, evidentment el punt de partida és l'ecologia i la biodinàmica és complementària. Sempre s'ha d'entendre molt bé, no és una alternativa, és complementària. I tenim les gallines que ens treballen l'hort, que ens mengen cargolins, que amb les seves closques, els ous, preparem el preparat de la Maria Tun, que va juntament crear una sinergia amb el compostatge. Tenim també algun gall d'indi, ara estan parint els corders, en tenim 30, i els xais també ens ajuden a menjar-se les herbes de la vinya, tant a l'hivern com a l'estiu, perquè aquests corders han fet un projecte amb la Universitat Autònoma de Barcelona i han creat aberració a la fulla de vinya. I la cria campestre amb els falcons, gràcies a l'ajuda del Harald, que allunya els estornins. Ara hem acabat una mica el cicle amb tot el tema d'apicultura, hem trobat un lloc per les abelles, i també la Mariona se n'encarrega ara ja tenim 400.000 abelles, 8 ruscos, i l'any passat vam començar a fer la primera mel de primavera, amb molt de romaní. Això és la raça ripollesa, no serveix per fer llet, que si no haguéssim fet formatges. Mira, va néixer ahir, encara té el cordó umbilical aquí, i d'alguna manera també ens ajuden a controlar les cobertes vegetals, i després és una raça d'aquí, que és el que ens agrada més, no? Ja en tenim per esmorzar, no? De tots els animals que hi ha a la granja, en Jaume té una predilecció per aquest gran cavall. És el primer cavall que va entrar a Gramona i treballava al bosc. Aleshores nosaltres el vam intentar reeducar cap a la vinya. Són treballs molt diferents, el que es treballi al bosc és molt de força i estires, és més de xispa, i el treball que necessitem a la vinya és més dièsel, no? I aleshores ens ha costat molt. A més, potser va tindre de jovenet alguna petita mala experiència i ha fet que ens ha donat algun susto. Aleshores, ara el fem treballar en moments puntuals en els quals els altres 3 cavalls tenen algun problema, ens serveix per fer rotació, i després és el cavall en el qual jo em gaudeixo per poder passejar per les vinyes. Cavalls com el xic, Jaume i els seus treballadors l'utilitzen per llaurar el camp. D'aquesta manera, la terra no està tan compactada i això fa que sigui molt més rica de vida microbiana, que permet a les arrels del cep absorbir millor els nutrients i, per tant, aconseguir un raïm de gran qualitat. A la granja també hi ha cavalls únicament per a muntar. Són els que utilitzen els visitants quan fan una ruta de no turisme per la finca. Entre aquests cavalls de muntar i el xic ens anirem a fer un recorregut més enllà de les vinyes. Per això, amb el Martí, fill d'en Jaume, la Maria Lucas, la xicota del Martí, i la Mireia, l'encarregada dels cavalls de la granja, preparen tot el material, refresquen els cavalls i els posen a l'interior dels remolcs, dins dels quals viatjaran durant gairebé 2 hores. Anirem cap al Delta, Anirem cap al Delta perquè és un paratge fantàstic i crec que poder anar amb la sorra és pels cavalls i per nosaltres una experiència. Per al xic, aquest immens cavall bretó de gairebé 1.000 quilos de pes
El llarg viatge amb el remolc no és cap novetat, però en canvi sí que serà la primera vegada que veurà el mar i no sabem com s'ho agafarà. Després d'uns 150 quilòmetres de carretera, majoritàriament per autopista, arribem al final del Delta de l'Ebre, a la zona anomenada la Banya del Trabucador, un braç molt prim de sorra que els temporals de llevant de cada any li provoquen estralls. Just a l'entrada del braç de sorra hi ha un gran aparcament que els dies festius sol estar sempre ple de cotxes i autocaravanes. Aquí és on aparcarem els vehicles amb el remolc i ràpidament traurem els cavalls perquè s'airegin després d'un viatge tan llarg. Ja hem arribat. Hi ha una miqueta massa gent, però bé. Els portes a passejar, doncs? Sí. Els deixem aquí, què et sembla? Perfecte. No cal dir que la presència dels cavalls, especialment el xic, desperta la curiositat de moltes persones que han vingut a passar el cap de setmana en aquest indret del Delta de l'Ebre, especialment els més petits. Sense gaires contratemps, cadascun dels genets prepara la muntura del seu respectiu cavall. Ells també seran els protagonistes del recorregut que anem a fer a tocar el mar. Ets el Pegaso. És bo! És fantàstic, és una meravella. És pur com el seu color. Bram, el més veterà de l'equip, 24 anys. Se llama Mart y es el caballo más guapo de todo el equipo. I aquí tenim el xic, que ja l'hem presentat al començar el reportatge. 4 cavalls, 4 genets, per gaudir d'un relaxant passeig per la sorra en una tarda càlida i una mica nuvolada de principis de maig. Un cop deixem endarrere l'aparcament, també ens allunyem de turistes i curiosos, de manera que cada cop amb menys gent podem anar avançant per aquest immens sorral. El primer que fa en Jaume és fer que el xic pugui acostar-se a l'aigua, cosa que sembla que no li fa gaire gràcia al cavall. Com ja hem dit, aquesta és la seva primera vegada que veu el Mediterrani. El nostre objectiu és recórrer bona part dels 6 quilòmetres de braç de sorra que hi ha entre l'aparcament i l'anomenada Banya, que havia de ser com una gran illa de sorra situada davant de Sant Carles de la Ràpita. Aquest braç, a cops, és tan estret que amb prou feines arriba als 10 metres d'amplada. Per això, no és estrany que de tant en tant els forts temporals de llevant inundin bona part del recorregut que anem a fer. Per als cavalls, aquest és un indret ideal per passejar, ja que és totalment pla i sorrenc, sense cap pedra, de manera que poden anar tant al pas com al trot còmodament. Per al xic, aquest és un indret desconegut, ja que no té res a veure ni amb els boscos on va créixer ni amb les vinyes on treballa. Per tant, li és un món totalment nou, tant que el que tenia que ser el començament d'un llarg recorregut en cavall es va estroncar sobtadament. En Xic és un cavall molt sensible, tot el que té de gran té de sensible, i allà es va trobar en unes situacions canviants. Es va trobar amb el Mediterrani, es va trobar amb un estrès que potser no estava acostumat, i la veritat és que potser jo no vaig estar prou atent, perquè sempre es diu que no és mai el cavall que et tira, sinó ets tu que caus. I allà, en un moment determinat, que volíem emprendre el trot i el galop, en Xic va tindre una reacció en la qual jo no vaig poder entendre, i això va fer que amb un 3 i no res em vaig trobar a terra. Vaig tindre un impacte amb dificultat de respiració, i això va tindre les conseqüències després, quan vaig arribar a l'Hospital de Tortosa, amb 3 costelles trencades, la I la 2, una vèrtebra, la cueta de la vèrtebra també afectada, i ara molta paciència, perquè això és paciència.
Ambulància i bombers ràpidament varen arribar al lloc dels fets i procediren a evacuar-lo el més urgentment possible fins a l'Hospital de Tortosa, on va estar ingressat durant 3 dies. La part final de l'aventura és sempre escau per tornar-te a aixecar i tornar amb moltes ganes a fer-ne un altre ben aviat. El dia que se m'acabi les aventures s'acabarà el Jaume. Com en totes les aventures, sempre hi ha el risc de que no finalitzin tan bé com esperem, i aquesta n'és un cas. Des del programa li desitgem al Jaume una ràpida i completa recuperació perquè tan aviat sigui possible, i tal com diu, poder continuar gaudint de la llibertat de noves aventures, que de ben segur n'hi haurà més.